per tu, mare. Quan alguna cosa em passa, tu estàs al meu costat. M'ajudes a fer mans i mànigues per resoldre qualsevol dificultat. Vas somrient dolçament per tota la ciutat. La teva mirada lluent li agrada a tota la gent. Em dones la mà, és suau i tendra. L'escalfor que em dona, per sempre la vull agafar. Cuidant-me i animant-me, tota la vida estaràs. I jo, al teu costat, sempre em trobaràs.